Des de fa mesos que el districte treballa amb l'estratègia de promoció econòmica i cultural d'Horta-Guinardó amb l'objectiu de donar a conèixer més el nostre districte i els nostres 11 barris. I un dels pilars fonamentals d'aquesta estratègia és el Pla de Comerç que hem impulsat i que implementarem conjuntament amb les associacions de comerciants del nostre districte. Quin és l'objectiu d'aquest pla? Donar suport als nostres comerciants per tal de donar-los eines perquè puguin ser més competitius i puguin oferir també serveis de qualitat als veïns i veïnes del nostre districte. El Pla Estratègic de Comerç coordina una sèrie d'accions amb la complicitat dels diferents agents públics i privats. Es tracta de potenciar els valors del comerç tradicional de proximitat i incorporar les noves tecnologies. Dins de les eines que ens ofereix el districte als comerciants hi ha un pla de comunicació molt ambiciós. Entre les coses que ens ajuden hi ha una web, una aplicació per ubicar-se, uns fulletons, torretes i altres coses molt interessants. Des de l'àrea de comerç hem constituït una taula que ens reunim cada 3-4 mesos per poder parlar de totes les tasques que es fan al districte amb els comerciants. En aquesta taula es parlen de les desfilades de moda, del comerç al carrer, de tot allò que es fa al districte en els diferents eixos. Hem tornat a fer l'associació gràcies al suport del districte. Volem promoure el comerç del nostre barri i fer coses per la nostra clientela i reavivar una mica el comerç. Eix Maragall i el districte estem treballant conjuntament per la dinamització dels comerços que al mateix temps també servirà per a dinamitzar el barri. Hemos de valorar muy positivamente el plan de formación El comercio se abre al futuro, ya que nos ofrece la posibilidad de acceder a las nuevas tecnologías y así podemos mejorar la gestión y professionalitzar el sector. El Pla de Comerç del districte busca potenciar la unió dels mercats i les associacions de comerciants del carrer. Amb els plans de comerç del districte d'Horta-Guinardó es reconeix la importància que els mercats municipals i els eixos comercials generen dins dels nostres barris.